Són les 3 i 2 minutets i a la revista han tingut la genial idea d'obrir-nos la gana, per si no en teníem prou, Sílvia. Sí, Maria Rivera, anava a dir-te que anem a fer boca, però realment el que anem és a patir un poquet en aquestes imatges. Dolça, salada, líquida o sòlida. La Xufa es reinventa als foguers de Crea Horchata 09. 3 estrelles Michelin experimenten amb el producte més tradicional de l'horta valenciana per a transformar-lo en autèntiques delícies de la cuina d'avantguarda. Horchata salada. Le hemos puesto un poco de sal, no tiene nada de azúcar, cambia totalmente el sabor. Sólida. Lo que conseguimos es un crujiente muy fino, dulce, con mucho sabor a horchata. Pero no lleva nada de azúcar añadido ni lleva harinas. En Allí Pebre, Juan Porcell. En Crea Horchata tot és possible. I de la xufa més tradicional a la més experimental. Una bona mostra la tenim en este plat. Xufa en salmorra. Un sabor únic. Al comandament dels foguers, 3 estrelles Michelin. La cuina convertida en un laboratori d'avantguarda amb la xufa. Té com una ambigüetat, no? Que per un costat pot funcionar com si fora un fruit sec, un cereal per a fer praliners en plats salats, i per altre costat tot el món coneix la virtut de l'horchata. Jaume I mateix va caure rendit al seu gust. Ara es prepara per a conquerir altres paladars.